La revista in occità per mainatges papagai va ser revirada d'aro en lengua aragonesa. Se va dire en aragonès papirroi. La situació de la llengua aragonesa és pla difícil, és una llengua que patís la despoblació dels Pirineus i l'absència d'una política de sostén. Se'n parla d'en pell 2001 d'un avantprojecte de llei de llengües per l'Aragó, que semblaria que vol veure la luz fin final. Cal esperar abans que si un faig totes les culpadores i la llei serà presto. Sufís que l'aragonès i el català artenyen pas la cooficialitat. El Ronde d'Estudios Aragoneses, associació que treballa per la cultura i la llengua aragonesos, ha fet els contactes amb educità i bretús, papagaies en occità, rousic en bretú. És la mateixa revista. 3 números de Papirroi deuen sortir abans la fi de 2007, per exprovar la causa, a prep dels infants i dels ensenyants que fan de cursos d'aragonès. I ell veiren la seguida. L'infoc us desitja un bon succés.